Bé, m'agradaria parlar-vos de, com ha dit en Josep, de creativitat i de compartir la creativitat. Això que porto aquí a l'iPad és una lletra d'una cançó que vaig escriure pel nou disc dels Pets. Però com que no sóc el cantant, no tinc cap obligació de saber-me-la. Per tant, per això m'he portat l'ordinador, que aquest no s'espatlla mai, i així amb el permís... Ho dic perquè si veuen que llegeixo, doncs és que llegeixo. No és que ho faig veure, és que llegeixo, no me n'amago. Bé, voldria parlar-vos una estona de la creativitat i sobretot de compartir la creativitat. Els artistes generalment creem en solitari. Un pintor, un dissenyador, un compositor, un escriptor, un poeta, etcètera, etcètera, no? Ens tanquem en una cambra i molts tenim un ordinador o un foli al davant o una tela totalment en blanc i a partir d'allí el teu cap comença a desenvolupar unes idees i les mans doncs comencen a dibuixar o a escriure o a fer qualsevol cosa, no? Per tant, totes aquestes coses que fem, els que tenim una feina creativa, surt molt de dins. Moltes vegades hi ha gent que té ofici i que pots dir, doncs mira, escriu sobre això i ho fas, jo què sé, sobre la muntanya aquesta i pots escriure, o sobre els vermuts i pots escriure, però n'hi ha que l'art, la creativitat, la utilitzem com a vàlvula d'escapament de les nostres frustracions, de les nostres alegries, de les nostres inquietuds. Per tant, això vol dir que el que surt en aquesta obra que fas, et surt molt de dins. Què vull dir amb això? És una cosa molt teva, no? Que, per tant, costa molt de compartir. Un sentiment el pots compartir, bueno, clar, amb la parella, per exemple, no? Però una reflexió en forma d'obra d'art és molt difícil de compartir. La majoria d'artistes són molt individuals i la majoria molt individualistes. En el món de la música, però, tenim una excusa fantàstica per compartir, que són els conjunts, sobretot de la música de mitjans del segle passat, del segle XX, no? Amb la música pop això s'ha fet molt evident. Abans, la música tan tradicional com la música clàssica, doncs hi havia un compositor i com a molt hi havia un intèrpret o una orquestra que interpretava aquestes peces, no? Però hi havia un director que tallava el bacallà, hi havia un autor que havia escrit i els intèrprets tenien que reproduir matemàticament allò. Amb la música popular i a partir, insisteixo, de la segona meitat del segle passat, del segle XX, amb la música pop, amb el rock and roll sobretot, es creen els conjunts i a partir sobretot dels Beatles, els conjunts no són intèrprets sinó que són autors. I són autors diversos. Hi ha conjunts que tenen un líder que compon i aquí aquell també talla el bacallà i per tant... Però el que es vull parlar és de compartir quan treballes amb un conjunt o amb un grup, que també es diu, o amb una banda, que es diu ara d'una manera, si em deixeu dir, una mica snob, ara. Abans se'n deien conjunts, després grups i ara se'n diuen bandes, no? Amb una banda, amb un grup de rock and roll. Doncs bé, us vull ensenyar com jo vaig escriure una cançó pel disc dels Pets que acabem de treure, que en principi es tenia que dir cançó d'autoajuda número 2, perquè en un altre disc tinc una cançó que ja va en aquest sentit de donar empenta a la vida, d'ajudar bé, de gent que et dona una lliçó de vida, que es diu Espurnes de Coratge, i com a nom provisional tenia aquest títol, Cançó d'autoajuda número 2. És una cançó que és, primer hi ha com una sèrie de memorial de greuges, que tot surt malament, tot són desgràcies, ja ho veureu, per exemple, mentre anem a casa, l'embarga la caixa, la dona m'ha deixat per un cretí del seu despatx, etcètera, etcètera, etcètera. Aleshores, la tornada pretenia ser com tira endavant, no? Lluita, encara que les coses et vagin malament, la teva obligació és lluitar i tirar endavant. Aquesta era la intenció que tenia aquesta cançó i veureu com, des que la vaig fer fins que ha quedat enregistrada, després per acabar la sentirem en el disc, posaran el disc dels Pets i la sentireu com ha quedat, i així podem veure una mica l'evolució. Però el que podem fer ara és fer-la tal com la vaig fer jo,
Tocarem amb en Sergi Esteve, que és el company que m'acompanya amb la guitarra. No fallarà la guitarra, no? Ja he posat piles, ja he posat de tot. Bé, la farem una mica esbossada, tal com jo la vaig pensar en el meu cap, i després la sentirem tal com ha quedat. I, bueno, després us explicaré altres coses. La cançó, més o menys, feia així. Imagineu que hi ha una introducció, a la qual jo cantaré, però que jo me l'imaginava amb una espècie de caixa militar, podríem dir, no? Com un ritme una mica militar, no? Una mica de soldat, rom, tot a trom. I m'imaginava la melodia que cantaré amb unes flautes, podríem dir una mica com, no sé, com folklore irlandès, amb flautes, amb gaites, així com molt... Va inspirar una mica amb el darrer disc de Bruce Springsteen, que té aires també una mica irlandeses, per dir-ho d'alguna manera. Ja tinc la gola com un raspall i ara hauria de beure. Quan feu el vídeo, després ho editeu, eh? A veure si sortiré per tot el món bevent aigua. Ah, és catalana, així ja ho podeu posar. Anem-hi, Sergi. Un, dos, un, dos, tres, i... No tornis mai enrere, que la vida no s'espera. Tira sempre endavant i lluita pel que és important. Potser arriba el dia i el somni es fa possible, que no et trobi vedant, sinó cercant un de més gran. La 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 la. Salten, rellisquen per les galtes, amb arnes del sabor, són com punyals clavats al cor. M'entren a casa o l'embarga la caixa, la dona m'ha deixat per un cretí del seu despatx. Pluges ventades, tormentes i glaçades, se'n va tot riu avall, un munt d'esforç i de treball. No trobo feina, estic tip de buscar-ne. Malgrat anys d'estudiant, no tinc futur i he de marxar. Després d'un temps de dol, s'acaba el plany i reprenc el dol. No em puc quedar aturat, mirant-me el món per un forat. Encara em sento fort, potser aviat canviarà la sort. Estic ben decidit, vull brega fins caure rendit. No tornis mai enrere, que la vida no s'espera. Tira sempre endavant i lluita pel que és important. Potser arriba el dia i el somni ja possible, que no et trobi badant, sinó cercant un de més gran. Ara et retallen el sou i l'esperança, la llengua que parlem voldrien morta i fet un erm. Cau a les bombes, ja sento com s'acosta, em ve aquell olor que fa l'angoixa i el dolor. Hauries de sortir, em deia sempre que estava trist. Et miro en el retrat, se'm fa present el teu esguard. M'aixeco de matí, amb un nou dia per descobrir. Quan torni cap al llit, m'haig d'haver tret algun profit. No tornis mai enrere, que la vida no s'espera. Tira sempre endavant i lluita pel que és important. Potser arriba el dia i el somni és ja possible, que no et trobi badant, sinó cercant un de més gran. Da da da.
Això ho fas tu a casa teva, moltes gràcies per cert. Això ho fas tu a casa teva, quedes molt content, molt satisfet, et creus el nou Bruce Springsteen dels Països Catalans, o potser amb una mica de sort el nou Van Morrison de Constantí, et puja l'autoestima i dius soc el millor del món. Ah, xiquets, però això un dia s'ha de compartir, perquè jo no sóc un cantautor que pujo sol en un escenari. Estic en un conjunt, en una banda que diuen ara, per tant, ho he de compartir. Arribo al local i el primer que em diuen és, doncs home, aquesta tornada que tu has fet i que et creus que és tan maca, que diu, no tornis mai enrere, que la vida no s'espera, tira sempre endavant i lluita pel que és important. Mas una mica, bueno, no va acabar d'agradar gaire. Ho pots dir amb unes altres paraules? Més, ara es porta un altre tipus de llenguatge. Bom, això és una patacada aquí, ja. Tu, el Bruce Springsteen es destrempa, però el Van Morrison cau. I dius, bé, aleshores els creatius, quan ens passen aquestes coses, hem de tindre una generositat de cedir. Però, ojo, cedir. Poden dir, torna-ho a fer. No, no, és que a la millor hi ha aportacions dels teus companys. I això encara dol més, sincerament. A veure, després quan fas una entrevista dius que no, aquesta cançó està feta a mitges, aquesta cançó. Treballem junts, ja fa anys que treballem junts. Lennon i McCartney, Jagger i Richard, tot ho fem junts. Collons. Pica, pica. I més si el teu company és més bo que tu, doncs encara pica més. Per tant, la generositat és molt important, almenys en el nostre gènere, no, Sergi? Si voleu, despullem una mica la cançó. Després de posar-ho en comú, en els teus amics, en el local d'assaig, en els pets, en aquest cas, et diuen les seves crítiques, et diuen això treuen, això no vol res, això poso, això aquí, això allà, aquesta lletra m'hauries de canviar, és una mica vulgar, ho pots dir amb unes altres. Després, quan ja ho tens una mica apriadet amb els teus amics, després arriba el productor. I el productor, aquell, clar, arriba amb unes orelles sense prejudicis, unes orelles lliures, netes, i aquell no té cap mania. Perquè els teus companys del conjunt encara poden compartir aquesta generositat. I quan et veuen aquella cara de llàstima et diuen, bueno, va, tampoc està tan malament, home, deixem-ho. Saps què? Canvia un vers, no canvies l'estrofa sencera, només canvia un vers. Però després arriba el productor no està per broc, saps? Te diu, no, nen, això no val res. Aquest estribillo li regales a ta germana per Nadal, perquè no val res. I amb aquesta cançó va passar una mica, potser estic exagerant, potser no, però amb aquesta cançó va passar una mica això, anem a despullar-la una mica. O sigui, tenim el que en diem les As, no? Les As són les estrofes vulgars, no? Llàgrimes salten, rellisquen per les galtes, amarg més el sabó, són com punyals clavats al cor. Com heu vist, n'hi ha alguna de canviada en la versió, però més o menys van pel mateix estil. Algunes han canviat. Abans n'hi havia que estaven en segona persona, ara crec que la cançó que ha quedat amb els pets és tot en primera persona. Bé, suggerències que et fan els amics i tu vas canviant. Però totes les As són com un memorial de greuges que tot va molt malament. La dona t'enganya, la llengua ens la volen destruir, bé, com tot molt, molt, molt genèric, però és tot és un desastre. No? Després hi ha la B, els ponts, bridge, que diuen en anglès, els ponts, que és... és el que porta cap a la tornada i aquí jo ho intentava arreglar una mica. Després d'aquest memorial de greuges, després de que el món va tot malament, doncs diu, després d'un temps de dol, s'acaba el plany i reprenc el vol. No em puc quedar aturat mirant-me el món per un forat. Encara em sento fort, potser aviat canviarà la sort, estic ben decidit, vull brega fins a caure rendit. Vull dir, el món és una me, a mi m'enganyen, me foten mastegots i per tot arreu, però jo sóc aquí, no? I la tornada, que jo no estava tan orgullós, diu, ja us l'he dit abans, no tornis mai enrere, que la vida no s'espera, vinga, endavant les atxes, no? Doncs bé, i la intro, això que parlava abans del folclore una mica irlandès, això que hem anat repetint, doncs bé, entre els companys, ara com que no tenim temps no els diré en quin moment m'ho van treure, però resumint una mica, entre els companys i el productor ho van girar tot, de tal manera que el que jo en dic introducció que fèiem, això ho van fotre al final de la cançó, per tant, no hi havia introducció. Les As me les han respectat bastant, amb alguna lletra me la van fer canviar. Els ponts, o sigui, els ponts, les Bs, podríem dir també. I el productor, que m'estimo molt,
en Raúl Fernández en Refri, em va fer, deia, diu aquesta cançó té una cadència d'acords menors que és com molt trista, és molt depriment. Hi havia un moment, clar, i diu, la tornada també és amb acords menors, amb bon criteri, va dir, hauríem d'obrir-ho aquí. En música això, quan fem obrir-ho, vol dir que ha de respirar, no els han fet mai aquell acudit dels acords menors, toca un acord menor. Ara toca un acord major. En música és això. Doncs bé, va dir, home, canvia la cadència dels acords i fes acords majors i així tota aquesta depressió que porta aquesta cançó s'obrirà i veurà la llum, veurem a Nostre Senyor com aquestes claraboies, no? I aleshores la cançó creixerà, s'obrirà i no serà tan depriment, però jo deia, però si jo vull fer una cançó trista, què passa? Doncs es veu que no, bueno, el productor... I llavors, bé, em va suggerir uns acords i jo contracor, clar, perquè jo estava molt... Jo era el Bruce Springsteen i el Van Morrison de Constantí, tu, jo estava molt orgullós de la meva cançó. A contracor vaig tenir que fer una altra tornada, que és la que sentireu després a l'acabar la nostra intervenció, que és amb acords majors i tot s'obre la llum. I aleshores, aquesta explicació que em deia en Refri de la llum, d'obrir amb acords majors i tot això, que hem d'il·luminar la cançó, un moment de glòria, d'obertura, que no pot ser tantes desgràcies al món, em va suggerir fer una altra lletra, esclar, perquè ja no hi cabia la meva lletra en aquella nova seqüència d'acords majors, no? I ara us llegiré la nova tornada, el nou estribillo que ha quedat, que després podreu sentir. A veure. Diu: malgrat que el camí és llarg i costerut, sé que dalt de tot hi ets tu. Encara que siguis cada cop més lluny, travessaré tenebres fins a arribar a la llum. Vols acords majors? Vols la llum? Doncs té la llum, home. Té la llum. En tot cas, per acabar, i abans de que l'escolteu tal com ha quedat en el disc que acabem de treure els pets, molt recomanable, per cert, el disc que es diu L'àrea petita, a les millors botigues, abans de que la sentiu i podeu comparar la que hem fet ara nosaltres amb la nova tal com ha quedat, després per passar per les mans de Lluís Gavaldà i de Raúl Fernández Refri, doncs res, donar-vos les gràcies i a veure si us agrada la nova versió. L'escoltem o què? Sí? Després, vinga, doncs, després ho acabarem de matar. Soc sol a casa, llarga es fa la tarda, la dona m'ha deixat per un cretí del seu despatx. Llàgrimes salten, trist honor, llisquen per les galtes, amarg n'és el sabor, són com punyals clavats al cor. Tenebrós. Pluges ventades, tempestes i glaçades, va tot riu avall, un món d'esforç i de treball. No trobo feina, estic tip de buscar-ne, no em pas preparat per un futur empenyorat. Després d'un temps de dol, s'acaba el plan i reprenc el vol. No puc quedar aturat, mirant el món per un forat. Encara em sento fort, no sé, aviat canviarà la sort. Estic ben decidit, vull brega fins cau el rendit. Malgrat que el camí és llarg i costat, ara la cançó s'obre. Sé que dalt de tot hi ets tu. He vist adéu. Encara que siguis cada cop més lluny, passaré tenebres fins a arribar a la llum. Tornem a la foscor. Escapsen el sou i l'esperança, llengua que parlem voldrien mort i fet un nen. Cauen les bombes, sento com s'acosten,
ve aquella olor que fan l'angoixa i el dolor. Hauries de sortir, em deia sempre que estava trist. Et miro en el retrat, se'm fa present el teu esguard. M'aixeco de matí, amb un nou guia per descobrir. Travessaré tenebres fins a arribar. Malgrat que el camí és llarg i costerut, sé que dalt de tot hi ets tu. Encara que siguis cada cop més lluny, travessaré tenebres fins a arribar a la llum. Aquí hi ha la caixa militar que jo posava al començament i la melodia irlandesa, veieu? Tot al revés. Malgrat que a vegades et canvin les coses, t'has de menjar l'orgull, perquè el bonic d'aquesta feina, també, i de la creativitat, en general, també és compartir. Perquè això et retorna. Et retorna com en forma de premi, no? Perquè a vegades, tot i que l'amor propi et fa estar a la guai i dir, doncs, no, les aportacions dels teus companys, el productor, doncs acostumen a tenir la raó i el resultat final generalment és molt positiu. Moltes gràcies per haver-nos escoltat.